Benvinguts a este nou canal. Això és el bancalet de Tino i Pepa. Primer que tot, qui són Tino i Pepa? Bé, doncs Tino i Pepa són els primers que van comprar aquests terrenys i fer este canal és la meva manera de fer-los un petit homenatge i tindre-ho sempre en la memòria. He de dir que jo no sóc cap expert, és tot al contrari. Jo el que vull amb aquest canal és aprendre amb tots i aprendre de les coses que veig, dels vídeos que veig en internet i posar-los en pràctica, i per això estic així. D'ahí el títol, que és Aprenem junts. No estaré sol en este projecte, tinc un editor que editarà tots els vídeos que jo vaig a fer i rectificarà tot allò que jo no diga correctament. Així que quan ell consideri oportú apareixerà. Quan? No ho sabem. L'editor que edita. Sí, senyor, molt bé. Em presente, soc l'editor de l'associació Parlar Bé no costa una puta merda i assistic per a que el valencià es parle correctament al canal. Així que va, continua. Ai, l'editor que edita, mare meua. Un dels motius també és perquè vaig escoltar un podcast d'una persona que sabreu qui és molt coneguda, que es diu Pablo Fuente, que venia a dir bàsicament que si vols fer alguna cosa, pues fes-la. No té que importar-te què és el que diga la gent, i això a mi em va marcar. Us posaré també l'enllaç per a que pugueu veure aquest podcast i a veure què vos sembla. Per què faig este canal? Per què enclaven estes saraus? Pues primer, perquè m'apetia. La veritat és que he trobat una afició que m'agrada molt i si m'ho passe bé i m'apeteix, pues en faré. Si no veig que no funciona, pues deixaré de fer-les i ja està. Però en principi vull que això continuï. Un altre motiu és fer el canal en valencià, perquè he trobat poca informació, ninguna, en YouTube almenys, de contingut d'este tipus en valencià, i jo m'he dit, pues el faig. Pues, avant d'entrar, home. Tira-li, va. I què faré? Jo el que vull és posar en pràctica tots els consells que en tots els canals, en pàgines web, en llibres, veig sobre cultius, abonament natural, control de plagues, tot això en productes naturals, que no siguin roïns per al medi ambient i per a nosaltres. Què dius, home? I posar en pràctica aquests consells si funcionen o no funcionen. El que faré és dividir el canal en dos parts. Primer vull fer un seguiment tant quinzenal, setmanal, depenent com vagin evolucionant els cultius que tinga plantats, i després faré vídeos més llargs. Per exemple, tinc el projecte de plantar un taronger o plantar un llimoner i faré els passos que seguiré per a plantar-los, que normalment trobaré per internet. Us posaré també l'enllaç per a que vegeu l'original on jo ho he vist i que em comenteu si ho he fet bé, no ho he fet bé, si està bé, si us agrada, no us agrada. En este canal serà benvinguda tota la persona aquella que vulgui aportar el seu granet d'arena. Jo ja he dit que no sóc cap professional i sempre valoraré molt la crítica constructiva. La crítica? Algú que vinga a dir-me, doncs mira, Jordi, fes això perquè això no està bé, fes-ho així o fes-ho això. Perquè jo ja he dit, jo no sé, jo vull aprendre i vull començar a saber fer les coses bé. I si amb una crítica constructiva, sempre des del punt de vista constructiu, tot serà benvingut. Que sí, crítica constructiva, ja ho sabem, ja. No vull comentaris de no tens ni idea, sempre que siguin ofensius. Jo els eliminaré automàticament, perquè jo ja sé les meves limitacions, no fa falta que ningú vinga a dir-me no tens ni idea, jo ja ho sé. Per això vull aprendre i una manera és esta, posar-me a la llum de tots per a veure si ho fas bé o no ho fas bé. Sempre des del respecte, és l'únic que demane. Respecte per a que
perquè puguem tindre una conversa normal. La setmana que ve faré el primer vídeo ja del primer seguiment, que ja tinc alguns cultius avançats i altres que ja estan acabant, com per exemple les faves ja d'ací no res les tindré que llevar, les tomaqueres les he plantat fa no res, he plantat tomaqueres, he plantat pepinos i enficosos, he plantat també bajoques per enrastrar i bajoques normals. Ja vos diré les varietats, perquè no me'n recordarà. I veurem un poquet com estan en este moment. Bé, encara és un poc pront, però si us ha agradat, m'agradaria que ens seguireu, que posareu el m'agrada, el ditet sempre cap amunt, i així ens trobarem. Si vos fa gràcia, ens seguiu. Fins el pròxim vídeo. Adeu!